Ha arribat al programa que no sabíeu que necessitàveu. Benvinguts a Aquí Pilbert. Avui portem un combo molt avingut. De qui parlo, Pili? Ens acompanyen Maria Branyes i Miquel Guspí. Una que no es talla i l'altra que sempre afegeix un annex a l'última paraula. Benvinguts. Hola. Hola. Petit comentari, na Maria està al déjà vu a la nostra casa de Twenties, així que segurament ja la conegueu. Què, venim amb ganes? Sí, I tant. una mica nerviosa, però sí. Genial. Molt bé, doncs, tendències de la setmana. Oli de girassol. Esteu fatal. No vosaltres. En general, la població. Si us plau, deixeu d'anar a comprar en massa un producte que s'exporta més des d'Espanya que no des d'Ucraïna. No heu tingut prou amb el paper de vàter? Milers de persones van estar jugant-se el cul amb els tíquets del paper de vàter que la gent va estar comprant a la quarantena. En tot cas, últimament, des de dalt se'ns diu que si no volen pagar tant, traiem la calefacció, que fregim amb l'oli del cotxe i que anem caminant si trobem massa cara la benzina. En tot cas, is the end near? Bueno, què entenem per end? Que sí, que nos vamos a morir todos. Punto y punto. Per això volien saber una mica de realisme. Què? Quina percepció teniu del que ens espera els propers mesos? Quina és la següent cosa que creieu que començarà a faltar als supermercats? Un altre cop al paper de vàter, no? sisplau. No ho sé, però a mi m'està començant a col·lapsar tot. És com que no sortim d'una i estem en una altra, saps? Ja. És com, vale, ara la guerra, vale, no està aquí exactament, però ja estem veient com ens està afectant entre la gasolina, l'oli, tot, saps? Llavors és com, bueno, ja, no? Ara ja sembla que ens hem oblidat una mica de la pandèmia, però alhora no sortim tampoc d'allà. Però trobeu que és histerisme col·lectiu o realment hauríem de tenir por? Perquè és que jo ja no sé què pensar. Vull dir, perquè ja vaig estar com és que el Covid, això és només que la gent exagera, Sí. pista, no exageràvem. Potser sí, una mica sí, no? Però no ho sé. Jo ja no sé veure la línia entre per què m'hauria de preocupar i per què no. Jo crec que és perquè se'ns diu molta cosa. O sigui, és com, en el tema del Covid, és com, vale, estem en el Covid, però el fet que cada dia et parlin de Covid és com, tu vas posant al cap i és com acabes creant aquesta realitat. Llavors, amb la guerra igual. Ja, és que realment sí. I al final és com, vull dir, estem aquí, la guerra, vull dir, com has pogut comprovar, el que ens afecta ara mateix de la guerra és importacions que hem de tenir i, bueno, si són refugiats que venen, i després ja tindrem altres problemes econòmics, que sigui benzina, bueno, el tema de la benzina també és un altre a part, però és això. És que també és això el que deies, que ens diuen masses coses. O sigui, quan va començar la pandèmia és que no podies mirar la tele. Sí. Punt. Perquè és que s'aturaves el amb mateix tanta és informació. ara. I ara igual, ara no sé quina cadena espanyola era que estava mirant l'altre dia i van posar com Que tu també, 4... ja te vale. M'està mirant la... Bueno, però, Quan tu mires la tele, pues això passa, és que a veure... mira, l'altre dia, una cadena espanyola diu la gent s'ha començat a interessar pels búnkers antiaeris, com... I en català ho deien. Què? Què? No, doncs això, vaig estar mirant no sé quina cadena espanyola, no sé si era de Medes, bueno, jo què sé. 4 falques publicitàries La amb Pili estava imatges mirant recurs. Telecinco, I jo no tinc cap problema en mirar una pel·lícula de Telecinco si la fa de Telecinco. La pel·lícula, la Pili estava mirant La Telecinco. pel·lícula. Bueno, 4 falques publicitàries amb imatges de recurs d'Ucraïna i música així èpica, que dius, potser no cal. O sigui, entenc l'objectiu, però crec que no cal. Ja, i així No tampoc cal. estan ajudant en res. És que aquesta és l'altra. O sigui, Aquest és què el podem tema, fer clar. nosaltres des d'aquí? Bueno, Doncs- jo he vist, doncs, com recollides diuen- d'aliments i coses així. Bueno, Sí. Vale. A parròquies i tal, Sí. en tinc una que em queda bastant a prop de les pràctiques i cada tarda està plena de camionetes i de menjar i de tot per portar-se a Ucraïna. També podem baixar el gas, no? I això. Això. I cuinar, bueno, Però és això, sense o sigui- foc, fer amanides. Activitats de recollir aliments i tot això, entens, cada any. I vull dir, sempre hi haurà gent que es mor de gana, i sempre hi ha gent que té problemes. Llavors, fins a cert punt és com, vale, estem ara en guerra d'Ucraïna, vale, donem aliments i tal, quan durarà això? 2 mesos? La gent s'oblidarà. Bueno, si és que la guerra arriba als 2 Hòstia, mesos. 2 mesos de Sí, consciència és que la social guerra- és que és important, eh? Sí. Ja. Joder. Molt bé, doncs un altre tema que s'ha estat comentant aquesta setmaneta. Fa una setmana del 8M i com cada any han abundat els senyoros opinant sobre com de feministes heu de ser. Crec que seria bastant hipòcrita per part meva si seguís definint el tema. Sí, Així senyora. que delego la tendència a anar meravellosa, Pili.
Gràcies. Sí, entre els hombres opinant de com de feminista haig de ser alguns aliades, o que es volen fer dir així, que van de guais i encara la caguen més, i la ràfaga d'insults a Irene Montero només pel dia que era, podem deixar clar que són la constatació de que encara queda molta feina per fer. Maria, calienta que sales. Se't veu molt indignada amb el tema. Hem pensat que estaria bé donar-te un minut de glòria per alliberar-te amb el tema. Així que... Endavant. Vale, sisplau, homes que parleu des de la vostra posició de privilegiats, calleu-vos, vale? O sigui, no teniu res a dir en aquest dia, molt menys voler explicacions sobre les dones de per què lluitem aquest dia, perquè no el celebrem, vale? O sigui, sisplau, traieu-vos això del cap. Ja està, deixeu-me en pau. I si voleu saber per què hem de lluitar aquest dia, perquè deixa veure que no teniu ni puta idea i és perquè ho feu malament, llavors, llegiu, mireu les estadístiques, ja portem 6 dones mortes en aquest 2022 per violència de gènere, portem 3 mesos, literalment, ¿vale? O sea, por favor, ja està. Bueno, crec que mereix una unitat d'aplaudiment a Maria. Gràcies. No, en realitat mereix molts més, però és que si no, no acabarem. També tenim aquí l'expert en feminisme, Miquel Guspí, si vol comentar alguna cosa. Bueno, a veure... Després d'això no sé si hi ha molta més cosa a dir, Clar, és que és això. O sigui, també sóc una persona bastant neutra en aquests tipus de temes, llavors m'agrada informar-me molt per tenir aquestes opinions. Llavors, esclar, jo crec que un dels problemes que hi ha és que quan dius, quan dius feminisme, què estàs definint? Perquè... Vull dir, tu pots tenir feminisme i ella pot tenir un altre feminisme, saps? Aquí ja entrem en el tema de ni machismo ni feminismo, ho sento. Pues et llegeixes què vol dir feminisme i si entens la definició... Em llegeixo a la RAE, que fa uns anys la definició de dona a la RAE era... Bueno, crec que hi ha bastantes definicions de feminisme fiables que no només venen de la RAE. Per tant, realment no és tan difícil trobar una definició de feminisme. I per mi, l'excusa aquesta de és que a mi no m'agrada el nom... A mi és que el nom és el que em tira enrere. No dic per tu, no dic per tu, dic en general perquè era com un dels debats que cada any surt i que m'he trobat a moltíssima gent que em diu això de és que per mi el nom no m'agrada posar-me etiquetes. I és com, vale, pues no posis etiquetes, però que sàpigues que estàs defensant el contrari, per tant. Vull dir, és així de fàcil. És com si dius, una cadira és això. És que a mi no m'agrada posar-me etiquetes, vale, però una cadira és això. I si ja estàs en contra, doncs estàs en contra. Suposo que el comentari que podria afegir és això, si no saps del tema o si no pots aportar, doncs no aportis. Com ha dit na Maria, llegiu, bàsicament. S'ha de dir que està bé perquè era una trampa. Vull dir, estàvem parlant de senyors que opinaven del tema, així que crec que també s'han sortit... Jo estava pensant, la nostra amistat pende de un hilo, Segons el que diguis, bloc instantani. Sé que t'he ficat... No seria la primera bloquejada. Ja vas a dir alguna cosa. Digues? Ah, no, anava a donar-li pas a la Pili, perquè... Sí, sembla que eres tu, pues. Bueno, canviem de tema. No ens encenguem més. I destaquem una cosa més aquesta setmana. Variem una miqueta. L'Elisenda Pineda, actriu i presentadora, després d'un comentari que va fer a la ràdio, va fer un tuit que va donar molt de joc. El tuit deia: avui he dit per antena que Ramon és un nom horrible i ha trucat un senyor que es diu Ramon indignadíssim demanant que em disculpi públicament. Supera-ho. Home, què faríem sense el Ramon Baranguers, Ramon Llull, Ramon i Cajal, Ramon Pallisse? Són noms en classe. I no ho dic per res, perquè el meu sogre i ton germà estiguin així. Ja. No debatrem sobre els Ramons ni Ramones, sinó de noms que no us agraden. Quin nom no us molaria per un nen? Familiar o crush famós? Quin nom no suporteu? De noi o de noia? De noia. Bueno, si voleu, dos. Sí, realment venim de Ramon, però pot ser qualsevol. Sí. Buah, que difícil, És que tinc molt clar com quins m'agraden, però no quins no. Segur que hi ha algun nom que dius, uah, quin nom més lleig. Sí. Els típics noms que no em semblen lletjos per res, però que em fan molta ràbia i que és com que ja els tatxo de seguida la gent. No, tampoc és això, no? Però això de que sempre hi ha la típica tia que diu jo al meu fill li vull posar Leo. No sé. I és com, de tots els noms que de noia li has de posar Leo. De noia et diria Penélope. Ah, Per sí? què? No sé. I és que crec que Penélope, com que ja ho associo a la Penélope Cruz, Sí, ja ho tinc com algo bo, però és veritat que el nom Penélope com a tal potser no és el Pene. més. A mi el que em passa és que ho associo a persones, llavors per això no m'agrada el nom. Però potser després conèixer una altra persona amb aquell nom. Ja. És com això dels Pablos, no? Que diuen Pablos Cruz.
O sigui, no. Pablo, Oh, shit! Pablo Cruz. Una abraçada des d'aquí. És que el seu amic que va venir l'altre es diu dia Pablo es diu Pablo Cruz. No, però hi ha molts de Pablos, o sigui, hi ha 1000 memes sobre no t'emboliquis mai amb un Pablo, no sé què. Jo no he conegut cap Pablo que m'hagi fet la vida impossible, però, bueno, que es veu que molta gent sí. No ho sé, vosaltres què penseu? Pablo, sí o no? Bueno, No. No? No. La Maria i el Munt s'estan mirant d'una manera... Jo no, Ah, cony! Jo deia, no ho pilla o què? Perdó, No, perdó. no penso comentar res al respecte. Vale. Menys mal que aquest programa és per intel·lectuals i no ho escoltaràs. Hòstia. Maria, espera. Ai, Dios, Vas Maria. millorar, ho va Ai, millorar, ho va millorar. És broma, Ai, és Dios. broma. Que consti que això no estava escrit avui, vale? No. Vull dir que Maria s'hi S'ha agafat de, rienda suelta. s'ha de dir que després d'aquest programa l'editem, podem tallar coses, no crec que ho tallem. No crec que ho tallem perquè és Però molt no. bo, però... Joder, Maria. Ja ho veurem, ja ho veurem. Com anem avui, Miqui, proposta de nom de noi que no posaries mai? Al mateix nivell de Pablo, si pot ser. Quin és el teu Pablo? Mira, t'he de dir que el meu Pablo, o sigui, és un amic meu de l'ESO. Però es diu Pablo. Sí, literalment es diu Oh, Pablo. joder. I la part divertida d'aquest senyor és que 2 vegades al mes anàvem al cine. A veure, Carles, era la hòstia. I me l'estimo molt, fa molt que no el veig, Per tant, Pablo, tu sí, no? però sí. He de dir, però, que conec prous Pablos per tenir la balança equilibrada. Vale, queda clar que Pablo és un problema, d'alguna manera. Bueno, això no queda clar, això ho dius tu i ho Bueno, diu té la Maria. coses bones. sobretot. Ho dic jo, ho diu Twitter, ho diu Té TikTok, coses bones per i té tant, coses com dolentes. ens podem equivocar? Si de TikTok, doncs Si vale. ho diu TikTok... Bé, doncs digues un nom que per tu sigui com per la Maria Pablo. Sí, clar. Has d'entendre que el meu cercle d'amistats és reduït, llavors, depèn del nom. No, però no cal No, que sigui una però amistat. no ha de ser un amic teu, ha de ser un nom que no t'inspiri confiança. O que no t'agradi, que trobis lleig. Sí. Adiu, Albert. Ah, Sí, que va, jo no diria, a veure, al meu fill tampoc li diria Poca- Albert, però... Poca conya, ara que ha sortit el tema. Jo m'havia de dir Albert. Ah, sí? Mon pare em volia posar Albert. No ets mica, Albert. O sigui, ets zero, Albert. Jo Hola, com us anàveu a dir de petits? Perquè jo m'anava a dir Joaquim. Sí. Jo com em dic? Maria? Sí, està Maria claríssim. Jesús. Ah, clar. I Tu? si fos noia diries Jesús Maria. O com... No, va ser el meu pare que va ficar traïció. La meva mare només volia Maria. Uh. I el meu pare, Maria Jesús, perquè ell com es diu Jesús. Tu? Jo no ho sé, no ho tinc clar. No me'n recordo, crec que no... No has preguntat mai, veritat. No. Vale, bueno. Passam a la Ah. secció especial? Va, selecció especial. Aprofitem l'últim tema per treure suc i examinar-vos dels vostres coneixements onomàstics. Us presentarem una sèrie de personalitats de tota la història reconegudes pel seu cognom. Ens haureu de dir quins dels noms proposats era el seu correcte. Uf, Ai, Crec que Dios, que és, difícil. és prou senzill com a concepte, no? No cal donar més explicacions. Per tant, Aviam. a punt? Vale, sí. Sí? Bueno. Genial. Primera personalitat. Quin és el nom de l'il·lustre inventor Edison? A. Maria Llum. B. Martin Thomas. C. Thomas Alva. Thomas Alva. Sí. És correcte. Molt bé. Bien. Espera, una pregunta. Hem de fer com rotllo, hi ha punts o alguna cosa? Sí, òbviament. Sí, Ah, sí. vale, primer que... Sí, que sí, primer digui. és- Vale, he guanyat, he guanyat. Entre la setmana passada aquí teníem a la... Ui. Ai, qui teníem la què setmana dius? passada? La setmana passada teníem... Aquí teníem Les Meris? Les Meris, potser. les Meris que no podien competir Ja veus, entre anem elles. pesades. No, estan tota l'estona en plan... Anem a fer-ho juntes, va. Cooperativisme. D'acord. Següent. Següent. Com es deia Cano Bastel Castillo? A. Manuel. B. Antonio. C. Núñez Feijó. Bé, Antoni? Antonio Canovas del Castillo. Ah, no sé per què. No Molt em bé, sona Mèric, res, molt bé. tio. Bien. Doncs 1-1 tenim per ara. Anem a la tercera. Com es diu el superactor internacional Bardem? A. Carlos. B. Javier. C. Penélope. Javier, Javier. Javier. Un bar, aquí, un bar. És que en plan, estava esperant a que digués la C, saps? Vale. Espera. Ho deixem en empat i ho separem a l'últim. Ah, no, en queden dos. Però res, no. Que Vale, guanyat. No, clar, encara... Perdó, m'he escoltat. Ens en queden dos.
Per què és el punt? El punt, jo diria que l'ha fet la Maria primer. Jo també diria Maria. És perquè ha cridat més. Ja, jo No ho descarto, ho estic dubtant, eh? No ho descarto. Realment crec Bueno, que pues fa els dos. Jo no soc competitiva. Bueno, no. O el sol a, Per depèn d'aquí. o el sol a Maria fa un minut. Lejo, eh? Lejo! Què has dit? Que bueno, és igual. Vale. Molt bé, doncs, com es deia Tchaikovsky? A. Dimitri. B. Piotr Ilyich. C. Igor. Ah, Ni puta idea. Dimitri Tchaikovsky, potser? Jo digo Igor. Doncs... El Miqui ha dit Dimitri, la Maria ha dit Igor, No sé per què, espera't un moment. Ja, és la No sé per què, és en la B. meva ment crec que és Ivan, no sé per què. de la penya, sí, no. No sé per què, en la meva ment tinc Ivan Tchaikovsky, no sé per què. Ivan Tchaikovsky. No tinc ni puta idea. Estem aquí escrivint a la Viquipèdia el nou nom perquè és impressionant això. O sigui, a Rússia és la típica que li posen al seu fill Ivan. Ja, ja. Claro, i Dimitri també. Doncs el Miqui ha dit Dimitri, la Maria ha dit Igor, doncs és Piotr Ilyich, que és la B. Molt bé, senyors. Així que penso aplicar una acció retroactiva, que és, com ho he dit a la vegada l'altre nom, donar-vos mig punt als dos perquè estigueu empatats per l'última pregunta. Vale. Així crearem més emoció. Última pregunta, senyors i senyores. Sí, hi ha diferència. What? És igual, perdó. És que la Pili acaba de dir una anotació en veu alta. Perdó. Última, senyors i senyores. Com es diu Drake? A. Nick. B. Aubrey. C. Randall. Hòstia puta, ni idea. No? Repeteix. A. Nick. B. Aubrey. C. Randall. Nick. Diu Nick al Miqui. Jo dic Aubrey. I, ojo, perquè guanya la Maria! Sí! Molt bé, sí senyor, Aubrey. Sí, tenim concursants de nivell. Això als exàmens tipus test no em surt. Ja. Entrem a l'última part del programa. Sí, desgraciadament ja estem acabant avui, ens ho estem passant molt bé, però ja és el moment que us toqui demanar la contrarecomanació. Qui vol començar? El Miquel, jo no sé. Vale. M'ho he de pensar. Maria. M'acaba de venir una... Sabies que venies al programa. La Maria Ja, no ha vinga. fet els deures. No, que va, que He va. pensat... O sigui, tinc dos contrarecomanacions, però en diré primer una, Vinga. vale? I si voleu, doncs després dic l'altra. No aneu a patinar al Camp Nou. Per què? Et quedes sense peus. Ah, vam anar els dos. Buah, sí, jo encara tinc la ferida, eh? No sabem Sí. per què. O sigui, no sabem per què, però o sigui, les putes sabates se't mengen el peu. I si porteu mitjons gords, no? Portava mitjons? Sí, i en plan, Anàvem em vaig ficar rotllo a sobre Anàvem amb preparats. altres. Sí. Però tu, de veritat, et destrossen el peu. Uau. I car, car. Però no hi ha un descompte amb Carnet Jove o amb el... No, Sembla que no. era 16 Era euros. si ets, creu. si ets 16 soci del euros? Barça. Si ets soci del Barça, sí. Però, Ah, clar. Va. Té sentit. però XD. Maria? Buah. No sé. Vols un altre minut mentre estan al... Jo podria fer una contrarecomanació per tu i crec que em donaries la raó. Vale, bien. Però potser és una mica samat. Digues. La contrarecomanació a la Maria, que no la està dient però la dic jo, Ui, aviam. és no fiqueu a gent a grups de WhatsApp si no els coneixeu. Hòstia, això s'està anant de madre. S'està anant molt de madre. No... Bueno, si ho voleu saber, potser en un altre pilve. Ah, vale, ho deixem a l'aire. Sí, Ho deixem a l'aire, va. Dale. Doncs esperem que sigui útil. Fins aquí el programa d'avui. Miquel, Maria, moltes gràcies per venir. Faig un toc a l'audiència perquè es passi pel compte de fotografia de Nimbler a veure l'art que aquesta dona crea i que entri al server de Discord del Miquel per xerrar una estona si escau. I per suposat, gràcies com sempre, oients, per seguir en el nostre costat incondicionalment. Patrocinadors, ara és el vostre torn. No estaria malament veure que ha caulat mentre fem el programa. I la setmana que ve més i ja veurem si millor. Us estimem. Adeu! Adéu.